Gràcies, president. Una pregunta. Encara hi ha algú? De vostès ja suposo que no. D'aquells que han blasat fins a l'intent fracassat d'humiliació, d'aquells que han promogut aquest congrés, tant a nivell de persones com d'institucions, que té el dubte, després d'aquests tres dies d'anàlisi rigorós i seriós del que ha estat la vida de relacions entre Espanya i Catalunya, que el títol que ha donat nom a aquest simpòsium era absolutament encertat, que hi ha algun dubte que en els aspectes polítics, econòmics, institucionals, militars, psicològics, Espanya, i dic Espanya en un sentit molt genèric, els seus règims polítics, tots els seus governs de dretes i d'esquerres, sectors dels mitjans de comunicació, sectors del món intel·lectual, han intentat no sols humiliar Catalunya, sinó destruir-la com a entitat nacional. Per tant, permeti-me que en aquests moments de dificultats col·lectives que travessem per la crisi econòmica que patim, per la situació difícil que com a col·lectivitat nacional tenim a l'hora de voler decidir el nostre futur, en un moment com aquest jo estigui content. És un contrasentit. És difícil i gairebé fa vergonya dir que un se sent feliç. Jo em sento feliç perquè em sembla que d'una manera molt rigorosa i científica els ponents, els 20 i tants ponents d'aquest simposi, els 5 presidents que ens han honorat amb la seva presidència dels diversos actes i de les paraules que han pronunciat, el professor Fontana, que en va fer la inauguració, el professor Salvador Cardús, que n'ha fet la clausura, ens han marcat, ens han explicat que aquesta realitat que hem viscut ens ha de donar forces per construir el futur. I vull acabar amb un visca molt fort i molt potent. No el visca aquell fàcil que molts de vostès poden imaginar en un moment d'una certa il·lusió, d'un cert entusiasme. Un visca que jo tipifico amb un visca la història, visca la història rigorosa i científica, la que hem practicat, la que heu practicat els 20 ponents, els 5 presidents de sessions, els 2 professors de la inauguració i la clausura. Visca la història rigorosa i científica que ens dona suport i ens marca el camí cap a la independència. Moltes gràcies.